Ara el torn de paraula, el grup parlamentari Compromís, el diputat Josep Nadal, per un temps màxim de 4 minuts. Moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres, per a començar, per a dir que no ens amaguem de res des de Compromís, una cosa que tenim clara sobre aquest tema és que nosaltres respectem les decisions democràtiques que prenga el poble de Catalunya sobre el seu futur, sempre que ho passa democràticament, i no perquè siguem nacionalistes, sinó perquè som demòcrates. Una volta dit això, la veritat és que dir que m'agarra vergonya aliena i fins i tot pròpia de vindre ací a esta comissió d'educació a discutir sobre el tema este del catalanisme, no? Som líders en fracàs escolar, som líders en barracons, tenim les ràtios que tots saben i que no para de denunciar la comunitat educativa, tenim un insuficient finançament autonòmic que fa que, sobretot pues, en educació, que estem parlant d'ací, estiguem realment no arribem on voldríem per tindre l'educació que volem, i la veritat és que m'agrada una mica de vergonya aliena de que estiguem perdent el temps parlant d'aquestes coses, no? Jo entenc que el Partit Popular vulgui parlar d'això, vulgui tirar totes les cortines de fum possibles, l'immens fangar que ens han deixat al País Valencià, la veritat és que és incontestable, no hi ha ninguna altra acció política, no estan portant davant ningun altre eix polític de trellat, sinó simplement parlar d'essències i parlar de banderes i acusar a cadascú de lo que és o no és. Entenc també que esta no és la manera d'actuar, però també entenc que és normal que ho facin. D'alguna manera el Partit Popular té una història d'amor, odi en Catalunya que l'ha fet funcionar durant molt de temps, no? De fet, el Partit Popular va regalar les caixes d'estalvi valencianes a l'oligarquia catalana, no? Em pregunto jo si aquesta manera de parlar contínuament de Catalunya i fer-li propaganda a Catalunya a les institucions valencianes serà també una manera de pagar els serveis prestats a l'oligarquia catalana després d'haver-los regalat tot el nostre, una part molt important del nostre poder financer valencià, no? Els directius del Banc de Sabadell i Isidre Fainé de la Caixa segurament estaran molt contents de vostès, no? D'altra banda, dir als companys de Ciutadans que també no m'estranya que parlen de Catalunya, perquè ells són un partit polític català que ve de Catalunya i, bueno, parlant de Catalunya allí en Catalunya tenen molts bons resultats i es pensen que vindran així a parlar també de Catalunya i de les essències pàtries i tindran els mateixos resultats. I ja els dic a vostès que no, que això no funciona així, que això estem així a les Corts Valencianes, al País Valencià, i hauríem de parlar de lo nostre. Dir-li que ens sorprèn, jo, mirant les intervencions de la gent de Ciutadans en les Corts he vist que són gent d'una certa sensibilitat social, les dues persones que hi ha de Ciutadans, i m'agradaria que no perguem més el temps d'això i anem al gra a parlar de les coses que interessen, no? Per a últim, dir que ens sap mal en una comissió d'educació i cultura contradir a Shakespeare, però dir-vos a la gent del Partit Popular i de Ciutadans que ser o no ser, això no és la qüestió. La gent no espera de nosaltres que ens barallem pel que som o pel que no som, perquè està clar que som diferents, som persones diferents, estem en partits diferents. La gent el que vol de nosaltres és que arribem a acords, com estàvem parlant en l'altre punt, que ens posem a la faena. Lo important no és ser, sinó fer, el que volem fer, on volem arribar. Això és el realment important. I per últim dir-los als companys de Partit Popular i Ciutadans que es deixen les essències i les banderes, les essències pàtries i les banderes, està molt bé tindre-les, cadascú té les seues o no en té cap, i està molt bé a nivell individual tindre-les, però deixen-se-les vostès a casa, si hem vingut a treballar. Vos ho demano, per favor, que exercissin vostès de diputats i diputades valencians, perquè és per això pel que els paguen. Els demano també que planten cara a les direccions dels seus partits, que és una vergonya el finançament que hem de patir els valencians, que en qüestions com l'educació ho estem patint més que en ningun altre lloc, que només amb el 83% en el finançament que ens arriba, només paguem el 83% de la sanitat i l'educació, quasi no ens queda diners per a llançar altres coses importants endavant. Jo els demano, vostès, ja que tenen entrada ahir en partits que vostès diuen nacionals i tal, pues que parlen els seus líders i que busquen un millor finançament per al País Valencià, que exercisquen d'una volta per totes de diputats valencians.